com esteu? Doncs nosaltres, com sabem que esteu treballant els animals de la granja aquesta setmana, hem pensat que us farem una ovella amb un plat de paper, amb cotó, amb cartolina i necessitarem també pega. Doncs comencem a veure si us agrada. Vinga, primer de tot enganxarem cotó en el plat. Poso la pega. Vinga, ara enganxarem el cotó. Nosaltres tenim discos de cotó, però podeu fer servir el cotó que tingueu per casa o el que vulgueu. Vinga, Aleix, enganxa el cotó. Sí? Per tota l'ovella ha de quedar, per tot el plat, ha de quedar el cotó enganxat. El plat. Tot el plat ha de quedar ple de cotó. Vinga, tot arreu ha de quedar ple de cotó. Mentre s'enganxen el cotó us explico. Amb un tros de cartolina he fet la forma del cap de l'ovella i les orelletes. Després també li posarem uns ulls. Si no teniu d'aquests que es belluguen, doncs 2 trossets de cartolina blanca. I hem tallat les cames i després també la cua. I ara li enganxarem. Una miqueta més per aquí. Mira, aquí falta un. Per enganxar. I aquí li enganxarem un altre i ja haurem acabat. Ja tenim l'ovelleta plena de cotó. Mireu, doncs ara li enganxarem el cap, la cua i les potes. Vinga, li posarem pega al cap de l'ovelleta. Ara li enganxarem els ulls. Enganxes tu? I l'altre ull. L'altre ull? I ara li enganxarem negres. I hem fet negres, perquè així li posarem una aquí, l'altra, aquí, però així al revés, així, molt bé. I ara la cua. I ja tenim la nostra ovelleta acabada. Ensenya-li. Cap aquí. Us agrada? Ha quedat molt maca i és molt fàcil. Esperem que vosaltres a casa també feu aquest treball perquè és molt xulo. Esperem que us hagi agradat. Adeu, nins!